La 8a edició del Sonamer ha estat un èxit rotund, destacant-se per la massiva assistència del públic que ha omplert el Teatre El Casal durant aquests darrers mesos. El cicle de concerts, que s'ha desenvolupat entre el 14 de gener i el 14 d'abril, ha tingut les actuacions de Marcel Tomàs, la Girona Jazz Project amb el musical Els colors de Duke Ellington, Roger Mas i la Cobla Sant Jordi, el Poni Menut amb una versió infantil, Nàmina Sextet amb un concert intimista, Barcelona Gypsy Balkan Orquestra i per tancar el cicle, Maria del Mar Bonet. El cicle musical ha rebut el prestigiós segell F-Label 2024-2025. Aquest reconeixement enalteix la qualitat del Sonamer i el seu compromís amb les arts, la participació comunitària i l'obertura internacional. La concessió d'aquest distintiu ha estat fruit de l'avaluació realitzada per experts internacionals en el món dels festivals, consolidant així la reputació i l'impacte del festival en el panorama cultural. Gràcies als artistes, tècnics, premsa, institucions i al nostre estimat públic per fer possible aquest projecte extraordinari. Ja s'està preparant amb entusiasme l'edició del 2025.